Bé, ara sí, donem pas a aquesta segona xerrada del cicle de tres xerrades que fem sobre el municipalisme contra el canvi climàtic, aquí organitzat per CUP de Tarragona. La primera de les xerrades que es va fer va ser el divendres de la setmana passada i va ser una xerrada sobre agricultura, consum i espais verds. Avui, com sabeu, la xerrada va sobre la mobilitat sostenible i el dimarts de la setmana que ve parlarem sobre energies, la gestió col·lectiva de les energies renovables. La setmana que ve és el dimarts 7 a les 7 de la tarda i en lloc de fer-ho aquí serà el Casal Popular Sant Joan del Foc. Vam decidir organitzar aquestes jornades, ja que bé, el canvi climàtic no, és una problemàtica que s'estan fent no, moltes polítiques a nivell autonòmic o a nivell nacional, però també veiem important no, veure quina és la seva dimensió a nivell municipal, perquè com tots i totes sabeu, no, la base de la CUP no, és el treball a partir del municipalisme. I aleshores sí que volíem veure, no? Volíem poder tenir aquests debats amb persones enteses en aquestes tres temàtiques, no? Els espais verds, la mobilitat i l'energia, per veure quines són les accions concretes que podem desenvolupar a nivell municipal, ja que al cap i a la fi, no? El principal focus per revertir aquesta problemàtica es troba concretament en les polítiques municipals, no? Bé, avui tenim la intervenció del Sergi Saladier. El Sergi és geògraf per la Universitat Rovira i Virgili i doctor en geografia també per la mateixa universitat. Actualment també és professor de geografia a la Universitat Rovira i Virgili. Va fer un postgrau en arquitectura del paisatge per la Universitat Politècnica de Catalunya i posteriorment un màster en estudis territorials i urbanístics. I com sabeu, actualment, a part de ser professor de geografia per la Universitat Rovira i Virgili, és diputat al Parlament de Catalunya per la CUP. I bé, doncs, avui ens ha vingut a parlar sobre la mobilitat sostenible. Moltes gràcies. Torno a parlar.